repte és que, així com defensem que s'ha de democratitzar la política, que s'ha de democratitzar l'economia, també creiem que és indispensable democratitzar la tecnologia. Ha de ser una eina de cohesió, de capacitació professional, de relació entre les persones, per establir vincles, i també ha de ser una eina per afavorir doncs, l'economia cooperativa, ha de ser una eina també per afavorir la participació ciutadana, per enfortir la democràcia.